Verdú, què fas? Ai, Lulu, mira, m'agrada molt demanar-te consells. Saps què passa? Que ens anem fent grans i no m'agrada. Però a Verdú, jo crec que tu no t'has de preocupar perquè tu tens un esperit infantil que sempre acaba sortint i estic segura que no el perdràs. Nois, què feu? M'avorreixo. Res, xerràvem. Per cert, Ratun, com et sents ara que tens forma humana? Ara que no hi és el Ratín, em sembla que a ell li queda molt millor que a mi, això. Saps que li deus molt, no?, al Ratín i a la seva família? Ja, però ho vam fer perquè ells van voler. No contestis això. Però és veritat. Per què no li vas donar una abraçada al Ratín? Ha estat per allà fora. Sempre t'ha acollit i sempre ho farà. Vale. Abracito. Abracito. Això sí que és raro, eh? Està molt raro, no, el Ratún, avui? Què va? Sóc el de sempre. Ratún, sabem que també pot ser carinyós i, de fet, ens agrades més així.